El Reus Futbol Club Redis ha iniciat els entrenaments de pretemporada per al seu segon curs a Tercera Federació. Com ja és habitual, la primera sessió ha començat amb unes paraules motivacionals del tècnic roginegre Marc Carrasco, que ha demanat al grup que gaudeixin del camí, formant una família, però sempre buscant ser el màxim ambiciosos possible. Tot seguit, els membres de l'staff tècnic han desenvolupat una sessió molt completa, en la qual s'han pogut lluir per primera vegada jugadors com Pau Russo, Joan Torrents o Pepo Campanera. Ho han fet amb la companyia de renovacions importants com la de Ramon Folk, Xavi Jaime, Josep Ramon Sardà, Ricardo Vaz i Alejandro Verdejo, entre altres. En aquesta segona experiència a la categoria, el club ha buscat tancar una plantilla en què aporti més competitivitat a l'equip. Però hem intentat fer la plantilla sobretot pensant en, en les necessitats o en aquelles carències que la passada temporada ens vam trobar, que principalment en la zona d'atac i en molts moments doncs, aportar aquest punt de competitivitat a l'equip. Pel que fa als objectius per a la nova temporada, Carrasco ha tornat a deixar clar que caldrà confiar en el camí i donar importància als reptes a curt termini. Soc un amant sobretot del següent pas, del centrar-nos en el present, de viure'l i disfrutar-lo. Per tant, crec que parlar de la meta quan no som capaços de diferenciar sobretot la importància del dia a dia i del camí és difícil. Per tant, em centro en aquest camí, en aconseguir aquests objectius diaris, setmanals, i això crec que ens portarà a estar on tots volem estar. Per a fer rodona la pretemporada, l'equip ha tancat un grapat de partits amistosos que, segons el tècnic, els prepararan per a les diverses situacions amb què es poden trobar al llarg del curs regular. El primer enfrontament serà el 3 d'agost contra l'Atlètic Lleida. Pel que fa a altres qüestions, Marc Tardiu, un dels noms que sonava per al primer equip, finalment farà la pretemporada amb el Reus i, segons com evolucioni, es decidirà el seu futur al club. Referent a Seba Romero, qui va patir una greu lesió la darrera temporada, encara es troba en plena recuperació. La idea és que, un cop el jugador se senti a punt, pugui continuar vinculat al Reus, cedit a un altre equip.